Vale? Vale. Bona tarda. Comunicat de moviments social, veïnal i sindical arran de l'accident succeït a l'empresa Iqoxe de la Canonja el 14 de gener de 2020. El passat 14 de gener de 2020, a les instal·lacions de l'empresa Iqoxe es va produir una forta explosió. La gravetat de l'accident succeït al terme municipal de la Canonja, en el polígon petroquímic sud de Tarragona, ha posat en evidència la situació de risc en què vivim. Aquest episodi obliga a examinar totes les mesures de seguretat vigents, implementant els canvis necessaris amb l'objectiu de reduir al màxim el risc que comporta l'activitat de les indústries químiques. Exigim el dret a viure en un lloc segur i pròsper, on incidents com aquest no tornin a succeir. La prioritat indiscutible i inqüestionable ha de ser la seguretat de la població i dels treballadors i treballadores del sector. Els ajuntaments de Tarragona, de Vilaseca, de la Canonja, de la Pobla i de Constantí, les federacions de veïns de Tarragona, Segle XXI i Llevant, la coordinadora d'entitats de Tarragona, la Federació d'Amposta d'Associacions de Veïns, els voluntaris i participació de Terres de l'Ebre i els sindicats UGT i Comissions Obreres, manifestem el nostre més sincer condol als familiars de les víctimes mortals, així com el suport als ferits i a les persones afectades per aquest lamentable accident, tot desitjant la seva completa recuperació. Agraïm la gran tasca realitzada pels cossos de seguretat. Agraïm la gran tasca realitzada per cossos de seguretat i els serveis d'emergència que van treballar en l'accident i que van fer possible la seva resolució amb el menor nombre de danys possible, amb un esment especial al cos de bombers de la Generalitat de Catalunya, els bombers dels parcs químics de seguretat, cos de Mossos d'Esquadra, Protecció Civil, Servei d'Emergències Mèdiques, policies locals i altres cossos de seguretat, així com els treballadors i treballadores de les indústries químiques i d'altres organismes. Volem destacar la seva gran professionalitat i entrega, així com el treball que van realitzar, assumint un escenari de risc real i greu per tal de garantir la seguretat de tota la població. La gravetat dels fets ocorreguts ha impactat de manera colpidora en la nostra societat i un cop superada la urgència de l'atenció de l'accident, s'imposa la necessitat ineludible d'obrir una exhaustiva investigació i avaluació dels fets amb la finalitat de detectar i corregir tots aquells aspectes necessaris per minimitzar el risc i garantir la seguretat de totes les persones i que un accident com aquest no es torni a repetir mai. D'aquesta investigació, avaluació i revisió de normatives i protocols ha de sorgir el compromís ferm d'implementar i executar les mesures necessàries per millorar la seguretat, la informació i la coordinació. En aquest sentit, exigim, punt número 1, realitzar una investigació exhaustiva que determini les causes i les conseqüències de l'accident. Per això, cal que requereixi a totes les empreses del polígon sud que informin de les afectacions que els ha ocasionat aquest accident. Que de forma urgent s'efectuï una revisió exhaustiva de totes les instal·lacions del polígon sud afectades per l'explosió i la seva ona expansiva. Punt número 2. Implementar de manera urgent
tots els mecanismes per millorar les condicions de seguretat de les activitats existents. Per això caldrà complir de manera immediata i inajornable les mesures de seguretat actualment obligatòries per llei i o acordades per qualsevol altre compromís formal previ, amb paralització de l'activitat de qualsevol instal·lació en què no es compleixin les obligacions de millora de la seguretat prèviament adquirides. Definir les noves millores de seguretat a implementar a conseqüència del nou escenari de risc, amb l'establiment d'un calendari d'execució. Dotar els cossos de seguretat locals dels equips necessaris per a aquestes emergències. Punt número 3. El greu accident d'Iqoxe ha evidenciat que els protocols de comunicació i de control vigents han fallat. Per això cal exigir el màxim rigor en les responsabilitats derivades de l'incompliment dels protocols de comunicació, tant interna com externa, normativament previstos. Exigir a la Generalitat de Catalunya que executi les seves competències de la supervisió directa de les garanties de seguretat en l'operació de les plantes químiques. Exigir a la Generalitat de Catalunya l'establiment de canals de comunicació preferents i fiables amb alcaldes i alcaldesses, en tant que primeres autoritats en la protecció civil del municipi. Exigir canals de comunicació a la ciutadania, societat civil i mitjans de comunicació locals. I exigir dotació econòmica per tot l'anteriorment exposat. Amb aquest comunicat compta amb el suport de totes les entitats anteriorment anomenades. Tarragona, 19 de febrer de 2020.